Es muy importante que se sepa que todos los ciudadanos, los niños, los que tienen curiosidad de entender qué es lo que hacen los científicos, tengan la posibilidad de acercarse a nosotros. Verán a científicos del sincrotrón que les explicarán cuáles son las actividades que se hacen en el sincrotrón, por qué se hacen y cómo se hacen. Y sobre todo les explican que la ciencia es una actividad maravillosa i no tan complicada com puede parecer si no se conoce. Doncs la gent que treballa amb el sincrotró hem participat en aquesta nit de la recerca per explicar una mica què és el que fem. I aleshores hi ha diverses xerrades en les quals s'ha explicat en general com funciona el sincrotró i després una mica més en particular el tipus d'experiments que es fan amb la llum de sincrotró i després alguns casos particulars d'aplicacions. Doncs volem saber de què està fet un material, és a dir, la seva composició química, volem saber com està fet un material, és a dir, la seva estructura interna, com estan els àtoms i les molècules posats allà dintre, volem saber com funciona un material, com reacciona, si es transforma, a què reacciona. Conèixer l'origen o conèixer les tècniques d'elaboració. Per què? Perquè això ens dona informació tecnològica de com estan elaborades les coses, però també ens dona informació històrica i ens dona informació sociològica, perquè ens dona informació sobre el nivell adquisitiu, per exemple, de les classes que demanen. Ahí entra en juego la luz sincrotrón, porque la luz sincrotrón es muy intensa, mucho más intensa que muchas otras luces, y por eso permite hacer los experimentos. En el sincrotró el que fem és utilitzem, veiem, trobem l'estructura tridimensional, és a dir, veiem la forma d'aquesta diana, d'aquesta proteïna, d'aquesta part del nostre organisme per desenvolupar el fàrmac. Aleshores el sincrotró es dedica a aquestes dues coses. Primer, a fabricar rajos X, i això es fa amb un accelerador de partícules, que és el que anomenem sincrotró, i després es dedica a realitzar experiments o a ajudar que altres científics facin experiments. Es importante que las personas que tienen la curiosidad de entender qué es lo que hacemos tengan la posibilidad de interaccionar con todos los científicos. Aquestes oportunitats van bé per posar en context la feina diària, que a vegades sembla que estàs perdut, que un dia no has fet res, però després quan ho mires en conjunt t'adones que sí. I que a més hi ha gent que té ganes de sentir-ho, i això és el que més omple.